La participació en el Plàtac ens ha servit per fer una mica d'autoavaluació d'on estàvem en qüestions de tecnologia i de metodologia i sobretot a on volem arribar per marcar-nos el camí. Aleshores, la formació inicial del Plàtac va ser important. La dotació de màquines que ens va fer el Plàtac també va ser un al·licient per posar fil a l'agulla. Però per mi potser el més important ha estat, com sempre, el contacte amb altres mestres d'altres centres i poder intercanviar opinions i pràctiques que es fan en altres llocs i que poden funcionar. Parlar de futur quan parlem de tecnologia és complicat perquè la tecnologia ràpidament queda obsoleta. La participació en el Plàtac ens ha fet veure que l'escola necessitava una renovació a nivell tecnològic. Per tant, l'escola ha fet una inversió molt forta aquest any. Hem canviat aula d'informàtica, hem canviat ordinadors, carros d'ordinadors, hem comprat iPads, hem instaurat a partir de primer d'ESO l'1x1. Aquest any els alumnes de primer d'ESO tenen el seu propi portàtil, sufragat per les famílies, i a partir del curs que ve ja serà primer i segon, així fins que tinguem tota la secundària coberta. Tenim previst introduir aquest any ja coses de robòtica. Portem uns anys treballant la programació des d'I4 fins a quart d'ESO i aquest any volem introduir ja la robòtica. I com a cloenda, com a resum, podríem dir que hem vist clar que la tecnologia ha de ser una eina que ens ajudi a canviar la metodologia dintre de l'aula. Aquests tres anys amb el projecte de l'elaboració del Plàtac doncs ha anat realment bé. Vam començar amb tot el suport de l'Ajuntament i amb el projecte de les tauletes, amb millora de la connectivitat i amb la dotació que va implementar doncs, també les tauletes de les que ja disposaven al centre. Això ens ha permès treballar amb l'alumnat d'una manera més col·laborativa, més amb el treball cooperatiu, i també doncs, ens ha permès doncs, crear més materials, cosa que ha fet incrementar el nivell d'autonomia de l'alumnat, d'apoderament i els seus aprenentatges. Hem treballat amb una EVA, amb el G Suite, amb el Google Apps for Education, que ens ha permès doncs, compartir materials amb l'alumnat, compartir materials d'ells amb els mestres també i que rebin doncs, el feedback dels professors i dels companys mateixos fent coavaluació. El que ens ha resultat més útil del Plàtac doncs, ha estat el fet de simplement de reflexionar sobre l'estat en què estava l'escola fa uns anys i cap a on volem anar, no? De fet, això ens ha permès veure que hem fet uns canvis importants en els darrers anys, tant a nivell de connectivitat com a nivell de maquinari i sobretot a nivell de metodologia. Hem seqüenciat els continguts a nivell TAC, diguem, i això ens ha permès veure de quina manera treballarem, doncs, per exemple, la programació, la robòtica, on començarem a fer-la servir, i després doncs, la creació de materials, com els compartim amb els alumnes, quina difusió els donem a nivell de comunicació externa de centre, també, a nivell de xarxes socials, si en fem servir o no en fem servir. De cara al futur ens plantegem doncs, com millorar els espais, com millorar els equipaments també, els canvis que fem també a nivell metodològic amb l'alumnat, la formació entre iguals dels mestres per possibilitar doncs, avançar i preparar els nostres alumnes el millor pel futur perquè es puguin adaptar bé a les necessitats que tinguin a la seva vida.